No sóc el Toni Font amb la perruca del Hedwig, em sap greu. Soc la Marisol González i m'han convidat per fer l'entrevista d'aquest mes de teatremusical.cat, que casualment, o no, coincideix amb el primer aniversari d'aquesta publicació web especialitzada en el teatre musical en català. Avui tenim amb nosaltres a un professional, gran apassionat dels musicals, llicenciat en art dramàtic i diplomat en pedagogia teatral per l'Institut del Teatre. És director de muntatges com Verdaguer, Ombres i Medúcies o Arnau Tordera i les dones i ha estat actor a musicals com Josafat i Navares. Tinc el gran plaer de presentar-vos a Antoni Font Mir, creador i ànima de teatremusical.cat. Benvingut a casa teva, Toni. Moltes gràcies, i és molt estrany estar a l'altre costat. Sí, no? Em sento aquí com una mica d'intrusa. Però la situació d'aniversari s'ho val. Vinga, felicitats per aquest primer any de teatremusical.cat. Què em valoraries d'aquest any? Com et sents en celebrar aquest primer any? Bé, primer de tot, satisfets d'haver-ho fet, perquè a vegades tens la idea, el pensament, però es queda tot allà, no? I a vegades t'has de tirar a la piscina i dir això ho vull fer, perquè això crec sincerament que fa falta, que complim un buit i realment crec que estem omplint aquest buit, que hem fet unes fites que no s'havien fet i que n'hem de fer més. I tant els professionals com els aficionats com els amateurs estan molt contents que teatre musical hi sigui i que pugui quedar constància de moltes coses que si no, potser no haguessin quedat. Sí? Quin és el feedback que reps de la gent? Bé, Què et diuen? Primer suposo que els amics, no? Perquè tu portes anys treballant en això i ja tens a molta gent coneguda que és professional, no? Què t'han dit? Sí, quan els expliques a amics professionals, no els hi ha sorprès gens, perquè saben que guardo tots els programes, totes les coses, que tinc aquesta mania, bona o dolenta, depèn de com es miri, de guardar els programes, de dir això es va fer, és important, per tant, per aquesta part no va sorprendre gaire, però ho veien com molt necessari. De fet, la idea de teatremusical.cat surt d'un meu amic de l'ànima que diu: Toni, d'una vegada tot això que tens guardat, aquesta pila i pila de llibres i de papers i de llibres, això ho ha de saber la gent i fes-ho, perquè t'ho agrairan. I llavors ja amb els amics de feina que hem compartit muntatges, ja sigui de llum, de direcció, d'actors, doncs ho van veure molt bé. La resposta de tothom ha estat molt bona i fins i tot molta gent al principi amb les fitxes, que ara ja hi ha més de 1.000 fitxes, ens deien: escolta, no tens el meu nom, o no surt aquí, o jo vaig fer allò altre, posa-m'hi. I diguem-ne que així entre tots estem construint una memòria històrica que crec que és molt important pel nostre país i més en els dies que estem avui. Em comentes això, que et van suggerir la idea de fer una base de dades, potser, de teatre musical, en un principi? De fet, un dels culpables que em dediqui a aquesta feina és el Mario Gas, amb el Sweeney Todd i la Trinca, i llavors el Maricel. Aquest és el meu triangle amorós. És un triangle amorós complicat, perquè juntar el Degoll, la Trinca i el Mario Gas és un còctel explosiu, i així he sortit jo, no? Però jo recordo que a mi em va marcar molt el Sweeney Todd del Mario Gas del 95, al Teatre Poliorama, una cosa que jo en aquells moments no havia vist mai, que era el Kiss Me segona part, que és l'Anthony, la Joana, el jutge i la Gutzil, tots quatre cantant alhora. Allò em va marcar moltíssim i vaig dir: jo això ho vull fer. Perquè això era el primer musical que veies? No era el primer musical, però sí que en tinc un record que em va marcar molt, perquè possiblement els altres, fet potser de no ser un Sondheim, que en aquell moment no sabia ni qui era Stephen Sondheim, potser complia una estructura més bàsica, i clar, aquí estaven cantant els quatre alhora, barrejant-se, i pensava: Déu meu, això és magnífic, jo vull fer això. I em va marcar moltíssim. Evidentment vaig guardar el programa, els autògrafs de tot aquell repartiment d'aquella època, i ho vaig guardar tot. Un bon dia em vaig dedicar a internet, al cap de molts anys, a buscar coses d'aquella producció. No existeix.
És a dir, a la xarxa... Clar, perquè això era l'any 95. I al 95 no hi havia internet. Internet, encara que avui en dia ens costi molt Sí. d'imaginar, no existia. Ostres, no hi havia res a la xarxa d'això. I dic, com pot ser? I llavors, donant classes, era com pot ser que generacions joves no sàpiguen que s'ha fet això? I una mica va néixer a partir d'aquesta anècdota de dir això la gent ho ha de saber. Llavors també ens hem trobat que aquesta part és molt important i també hi ha els CDs, els llibres, totes les publicacions, però se'ns ha convertit també en una altra part molt important que és la d'actualitat, les entrevistes, el gravar els espectacles, la part que et deixen gravar, el penjar els números, tot això és un patrimoni que si no s'esborra, perquè el teatre és efímer, però d'aquesta manera queda una mica allà. I per tant estem fent aquesta funció estranya d'un actor que fa com si fos de periodista, però que clar, no pregunto res més que no sigui de les coses que jo sé que és la meva feina. Bueno, i de fet, ells et responen d'una manera més fàcil, no? Perquè tu ja saps del que estàs parlant, no ets un periodista de societat que avui va cobrir una roda de premsa de cultura. Exacte, i això ens ho han confirmat molts entrevistats, el fet de dir mai a la vida m'havien fet aquest tipus de preguntes sobre aquest espectacle que m'ha fet preguntes tothom, no? O, per exemple, tinc un molt bon record de l'entrevista de la Núria Feliu, que va dir que com aquesta mai ningú me n'ha fet cap i serà l'entrevista de la meva vida, i és tot aquí. Suposo que frases o moments com aquest ja valen la pena, no?, en aquest primer any. Sí, aquest correu, per exemple, era un dia amb altes hores de la nit, quan el vaig llegir, et quedes com una mica allà, em vaig tornar a mirar l'entrevista i estaves fins i tot emocionat, pel fet de dir, ostres, persones que han fet molt bona tasca pel teatre musical d'aquest país, que et diguin això vol dir que tu segurament també estàs fent una bona tasca. Tens la idea de fer les fitxes. Quant de temps trigues a muntar-ho tot, o des que tens la idea a llançar-ho? El primer que vaig tenir molt clar és que havia de comptar amb un equip brutal de programadors informàtics perquè la idea de les fitxes era molt complicada. Perquè després es distribuïu... Exacte, com la volia, és a dir... Què vols posar-hi, no? Que tu pots agafar, doncs, mar i cel, flor de nit, però dius, ui, per exemple, qui és? Albert Guinovar? No el conec, paf, i que et surti, doncs, que a més ha fet Paradís, Gaudí, etc. Això és una trama informàtica complicada i genera una base de dades d'espectacles, d'autors, de directors, de més o menys, estem ara amb uns 200 noms de directors a escena, 200 compositors, 300 escenògrafs, és a dir, que generes molta base de dades. Coordinar tot això era titànic. Per tant, aquesta va ser la primera part dels informàtics i els deia el perfil també que m'agradaria que entrés a la web. Hi ha d'entrar les persones aficionades al gènere del teatre musical, però no s'ha de convertir en un gueto on només entra la gent del teatre musical, perquè jo defenso molt aquest gènere i d'una manera molt aferrissada, però hi ha d'entrar tothom. És a dir, un historiador buscant alguna cosa del paral·lel, per dir d'una manera, hi hauria de poder entrar i també sentir-se acollit per la pàgina web. I entendre el que està buscant, no? El que està veient, veure-ho clar. Això és bàsic, jo crec. I al segle XXI que tot ens entra pels ulls. Per tant, això va ser la primera tasca. La segona va començar sent picar a altes hores de la nit, quan tornaves de fer la teva feina, començar a entrar a webs. Això van començar, jo crec que van ser com un part, uns 9 mesos d'entrar a diari constantment, fitxes, tenint en compte que, com he dit abans, guardo tots els programes de mà, totes les coses que he vist. Que ara ja saps per què ho guardaves. I la majoria els tenia jo allà ràpid per picar, perquè llavors va començar una segona fase de dir, no tinc això, com ho trobo? Perdona, tu que sorties a tal muntatge, no guardaries pas per casualitat un programa de mà i me'l podies enviar escanejat per mirar les fitxes? Llavors va començar aquesta segona part, que és apassionant i frustrant alhora perquè no s'acabarà mai. Mai s'acabarà. Sempre trobes coses. Sempre hi ha coses perdudes. Sempre trobes coses perdudes. Perquè el primer musical és de 1854. Realment hi ha 129 anys a la pàgina web. Com ho trobes, això? Mira, això... Jo soc de Vic, la pàgina té seu a Vic,
hi ha una llibreria antiga molt gran, important, que quan de vegades tinc temps vaig allà i tenen una caixa així gegant que posa teatre. I quan tinc alguna estona lliure vaig allà, ho agafo i començo a buidar coses i trobes una cosa que es diu sainet líric musicat per... Què deu ser això? Ho agafes i comences a trobar aquest tipus de coses i te n'adones que en el temps se'ls ha dit de maneres molt diferents, però que la fórmula del teatre musical, fins i tot l'òpera, existia. Amb això vam trobar, i de fet ho tinc guardat com un tresor, partitures de Wagner, abans que no es feien ni al Liceu, es feien en teatres, editades, la partitura del vocal als cors sencer, amb el text escrit a sota les notes en català, editat, i tots els Wagners estan traduïts, rimats en català. Per tant, dius, hi ha moltes coses, i per anar tirant endarrere, a l'època del paral·lel, trobes uns couplets amb unes lletres fabuloses i uns espectacles. Costa, perquè normalment la part aquesta del paral·lel segurament és la que costa més a trobar informació, si més no a mi, per les fonts que tinc i tot això, perquè aquelles revistes eren molt vives i variaven molt de l'actualitat, no? Per tant, no era com un espectacle sencer, però és molt interessant. O descobrir coses com Rosó, llum de la meva vida, això és d'un espectacle musical que es va estrenar el 1922 al Teatre Tívoli, que es diu Pel teu amor, que és el títol de la cançó. I realment no recordo si era el número 3 o 4, però la cançó aquesta original es diu Cançó de Blai, que és el personatge que cantava aquesta cançó. I t'has trobat amb la dificultat de decidir si un espectacle era musical o no? Formava part de la teva base de dades o no? Sí, costa molt, costa molt. Quin criteri has d'establir un criteri al final, no? Sí, i és complicat, perquè primer de tot aquí entraríem en un debat molt gran de dir què és el teatre musical. És a dir, jo tinc claríssim que Cats, El fantasma de l'òpera i Mamma Mia és teatre musical. Però, per exemple, l'òpera de Tres Rals, diguem-ne, per mi és un musical. West Side Story és un musical. Porgy and Bess per mi és un musical. Però George Gershwin diu que era una òpera popular, per exemple. Per tant, diguem-ne, entrem en un debat. Per mi la fórmula del teatre musical és, i a la web ho anem posant molt, és teatre cantat. És a dir, el que es fa en un escenari, cantat, no? Explicar una història cantada. Si ens encaixa amb això, per exemple, un cas que surt com una fitxa, La mare Coratge i els seus fills, de Bertolt Brecht, i que no l'he vist mai classificada com una obra de teatre musical. Però allà hi ha unes cançons. Si l'òpera de Tres Rals ho és, per què La mare Coratge i els seus fills no ho pot ser? Llavors entres és complicat. Entres en un debat. Aquests espectacles que tenen cançons sueltes, que tampoc t'expliquen una història, si és un musical o no? I els que tenen música en directe. Exacte. Costa molt, Sempre, per això hi ha un escrit a la web d'un apartat d'història que és que si haguéssim de decidir això ens n'anem als grecs, que les tragèdies gregues eren cantades, no? I entenent una mica aquell text s'entén el concepte ampli i que també va lligat amb el que deia de la gent que ha d'entrar a la pàgina web, que com més ampli és el concepte, més gent entrarà a la pàgina web i s'aficionarà, potser és allò que algú entra per Cats, que és molt típic i tòpic, i descobreix una cosa que està molt amagada, o al revés, algú entra per una cosa molt amagada i diu però allò, ostres, potser això no era tan... I descobrirà l'amplitud de subgènere que té el musical, no? Perquè jo, personalment una cosa que ho diu és no m'agraden els musicals. Dius, però no, és com dir no m'agrada el cinema. No pots fer una generalització tan gran, no? Jo normalment passa quan em diuen no m'agraden els musicals, la meva primera... ho lamento, perquè et perds moltes coses molt importants, perquè està demostrat que la música entra per un lloc que primer et toca, per tant és un espectacle que toca molt. És que n'hi ha diferents tipus, potser no t'agrada Cats, però t'agradaria molt, no sé, Sunset Boulevard, jo què sé. El que sigui, però sí que a vegades els dic, quins has vist? Bueno, un dia vaig veure la pel·lícula de Siete novias para siete hermanos, dius, val, però jo, per exemple, recordo quan era petit, vaig anar a veure una producció de bolos d'un Shakespeare i em va semblar horrorós. I perquè aquella producció, doncs, jo era molt petit, devia tenir 10 anys, jo potser no estava preparat per mirar aquell espectacle, potser aquell espectacle no estava bé, però no per això vol dir que Shakespeare no estigui bé, al contrari, és un grandíssim autor, faltaria més, no?
un extra que teniu a la vostra web és l'ús que feu de les xarxes socials. És important per vosaltres? Nosaltres som una pàgina web, per tant, no és allò que ens puguin comprar al quiosc o que sortim en un diari, no? Per tant, diguem-ne, són la nostra vida, no? Les xarxes socials, perquè sense elles no ens coneixen. Sí que els hi donem un valor una mica diferent a cada una. Per exemple, al Twitter són coses molt de... Estem a la roda de premsa, coses d'aquestes que tenen el valor de a l'instant, no? Al Facebook publiquem notícies que estan a la web perquè arriben també a un altre tipus de públic, i a l'Instagram ens vam inventar aquesta cosa del cartell del dilluns, no? Això m'encanta, m'agrada molt aquesta secció. I que ens vam inventar pel fet de dir, donem-hi una altra utilitat a l'Instagram i fem, com que entra molt pels ulls l'Instagram, doncs posem-hi això, un cartell, perquè tots els aficionats de musical segurament tenim un llibre d'aquells, ho hem vist, un llibre d'aquells de Broadway, de tots els cartells, no? I per tant, doncs a casa nostra, si tenim tota aquesta tradició també de teatre musical, també tenim tota aquesta tradició dels cartells, no? I realment és molt curiós perquè llegint els comentaris de la gent els retorna al moment que van veure aquell espectacle. Ostres, jo recordo perfectament quan vaig veure a tal teatre aquest cartell, aquesta obra, hi havia aquest cartell, i és molt emocionant veure com estàs tocant directament i emocionant a la gent, encara que sigui simplement amb una imatge, no? Algun que especialment recordis que hagi agradat d'anys enrere? O que hagi sorprès? Jo ara mateix no recordo el títol, però sé que hi ha algun que dic, ostres, això s'ha fet aquí, realment? Per exemple, una sorpresa, ara que estem en èpoques de cabaret, és el cabaret en català, això, que era el 92, amb la Nina. Això és una cosa que és pràcticament desconeguda per la majoria de gent, perquè la gent jove ha vist els cabarets, però ha vist els cabarets en castellà. Aquest va sobtar. Evidentment, hi ha que agraden molt els Maricels, Cop de Rock, per exemple, i també veus molt, per exemple, per generacions. Estan com molt marcades, no? Sí, hi ha generacions que els va marcar aquest espectacle. Per exemple, hi havia una generació de Germans de Sang, per exemple, aquest també va ser... La primera potser va ser la generació Maricel, després va seguir... Sí, jo crec que la generació Maricel són els que... Això ho deia un dia en l'entrevista que fèiem amb la Carme Cuesta, diu, la generació Maricel sou els que us dediqueu al teatre musical. Llavors, el Germans de Sang també va ser molt important. El Memory de l'Àngels Gunyalons és un espectacle i, per tant, el cartell també que va córrer per tot Catalunya i, per tant, va tocar moltes fibres, no? Parlant de la Carme Cuesta i d'Àngels Gunyalons, són actrius que han protagonitzat l'entrevista del mes, que és una entrevista que publiqueu mensualment al YouTube, on també han participat el Joan Lluís Botzo o la darrera, que va ser amb l'Ester Bartomeu. I de moment les he estat mirant i estan com força centrades en el musical català dels 90, no? Sí, no és volgut. Sempre el criteri és que la persona pugui aportar alguna cosa nova i interessant, no? Per exemple, la primera coincidia amb l'estrena de l'Escaramuix, no? Ara fa un any, el de Goll de Gom, i a més volíem fer una repassada, diguem-ne, la companyia catalana per excel·lència, no? Que és el de Goll de Gom, el seu director, amb el Joan Lluís Botzo, no? Però, per exemple, hi havia amb en Marc Vilavella, que era molt enfocada amb el Despertar de la primavera, que s'estava al Teatre Gaudí, o la de la Núria Feliu, que era molt més dels 70s, no? 70s, 80s, però sempre era una mica el criteri de dir que puguin aportar una cosa interessant i des d'algun punt de vista també diferent. Per exemple, l'Ester Bartomeu l'aportava, que no n'havien fet cap, molt des del punt de vista de la dansa, no? Com entendre la disciplina de la dansa dins del teatre musical. La Carme Cuesta venia del món de la cançó, ella cantava. Per tant, com una cantant es troba de cop i volta protagonitzant després de l'Àngels Gunyalons, el Maricel i el Flor de nit. I després ho deixa tot. Exacte. Després està cantant mantres, no? Sí, sí, sí. L'Àngels Gunyalons venia del món teatral i després va ser convertir en una star catalana del teatre musical, o el Joan Lluís Botzo, que era el punt de vista d'un director sòlid, no? Sempre intentem buscar perfils diferents. I tothom ha estat fàcil, no? Entenc que s'ha mostrat supercol·laboratiu. Som un país petit i ens acabem coneixent tots, però sempre crec que estaré molt agraït al Botzo, que va ser el primer. És a dir, quan el Botzo
jo li vaig enviar un correu electrònic i un WhatsApp dient: hola, sóc Antoni, ens coneixem d'haver fet proves de Degoll, perquè en aquell món és molt petit, he fet això, t'envio un enllaç privat que encara no és públic del que serà la web, perquè ho puguis veure, i volem gravar una entrevista i tal. Vull dir que va ser un acte de fe, de creure en això. En el projecte. En el projecte, i clar, era una cara molt coneguda, el Joan Lluís Bozzo, estrenava un espectacle, per tant venia tot molt lligat, i per tant li hem d'estar agraïts que va dir sí. I a partir d'aquí va ser molt fàcil. Jo, per exemple, no coneixia personalment a l'Àngels Bunyalons i ens va rebre perfectament. Vull dir que tant els que ens coneixien com els que no, perquè, a més, hi ha aquesta part, no?, que estàs parlant d'una part de la seva vida pública, no?, del món de l'espectacle, i que moltes vegades ells, en el seu moment, no li van donar el valor, perquè estava passant en aquell moment, però amb els anys se n'adonen que allò... Exacte, que allò té un valor. I a tu, com disfrutes les entrevistes? Perquè fer entrevistes és molt maco, s'aprèn molt. De fet, jo he après molt, jo coneixia molts espectacles musicals, però clar, arran de buscar-ne en conec molt més, que és una mica el que crec que ha de passar també a la gent que entra a la pàgina web, que conegui moltes més coses de les que coneix, i que per això aquí ve tota aquesta taranyina, no?, de dir, entres i busques això per compositors, per autors, perquè un autor et porti a l'altre, no? Aprens moltes coses i et dona l'oportunitat d'estar amb gent que creus que és espectacular, no? Per exemple, una de les que recordo de preparar-me com molt a consciència era l'entrevista de l'Albert Guinovar. És un personatge que jo estimo i admiro molt. Sempre dic que segurament el Weber viatja amb jet privat i no va pel carrer com una persona normal. Jo sempre dic que el Guinovar està en aquesta categoria, que hauria d'estar venerat si fóssim un país amb la tradició del teatre musical com en altres. Per tant, era com, ostres, no, veniu al meu estudi. Ostres, anem a l'estudi del Guinovar, i ens han rebut encantats de la vida tots a les 11 entrevistes que hem fet. I que teniu algun nom que es pugui dir de futures entrevistes? Sí, però mai l'hem dit, però anem amb antelació, però serà la propera després d'aquesta serà un director. Un director. Un director important a casa nostra, i a més que a vegades no es lliga amb el teatre musical, però que és un gran apassionat del gènere. Interessant. Bueno, fem apostes, vinga, va. Toni, entenc que el més complicat de mantenir, és el que deies abans, un cop que heu llançat la web, és la secció de novetats, el cobrir totes les rodes de premsa en els passis de gràfics. Això com us ho munteu, una mica? Perquè, a més, ara és l'època que comença tot, no? Ara arribarà tot alhora. Que a Barcelona sembla que no, però es fan musicals, no? Sí. De fet, mira, en un any hi ha 200 notícies només relacionades amb el teatre musical. És a dir, que el mite... En català, a Barcelona. Algunes són en castellà, però totes són a Catalunya i la majoria en català. Per tant, el mite aquell de no, és que no se'n fan, ja hi ha proves que és mentida. Que no se'n fan en català i que els catalans no funcionen, també. Hi ha proves palpables de que és mentida. Llavors és opció de producció, a vegades, per abaratir costos, hi ha aquella traducció feta i ho portem o sembla que ha d'agradar a més gent. No, això també ho demostra, que crec que també és un servei que fa la pàgina web. I sí, anem a cobrir totes les coses que podem. Si podem anar-hi, no diem mai que no. És a dir, no hem dit mai que no a algú que ens hagi enviat informació. És a dir, com a mínim surt de notícies. Si nosaltres podem, perquè és un servidor i en Gerard, que està amagat a darrere les càmeres, i ho anem a gravar. Sempre intentem gravar-ho al màxim de bé, unes imatges amb qualitat i amb un so amb qualitat. Pensem que això té un valor que quedarà. Quedarà per sempre, a YouTube. I que moltes vegades produccions grans, evidentment hi van molts mitjans, però produccions petites no hi ha anat ningú més. I això es valora molt. I a part també, a nivell personal, veus que és com aquelles persones que estan començant una companyia estan
super agraïts perquè els estàs fent cas i cap televisió, cap mitjà gran segurament els hi ha fet cas, malgrat segurament els hi hagin enviat tot el dossier de premsa i totes les coses. Suposo que és quan vens d'on vens, és a dir, jo he tingut companyies, t'havies de fer conèixer, no? I quan venia algú deies, gràcies, ostres, has vingut i hi havia aquest tracte. Doncs això és no oblidar d'on vens i dir, bueno, ningú és ningú, no sé com dir-ho, no? I realment costa molt de promoure cert tipus d'espectacles, no? Costa que els mitjans en facin ressò. Toni, acabem aquesta franja de parlar de teatremusical.cat i si ens pots avançar quines novetats presentarà la web aquesta temporada, comenceu? Sí, de novetats, ara amb l'any teníem unes fitxes completes que eren les de l'arxiu històric que estaven en català i aquí hi havia director, etc. En aquestes fitxes s'hi ha afegit la part més tècnica, il·luminador, o sigui, disseny de so, disseny de llums, disseny de vestuari, disseny d'escenografia, data d'estrena i teatre on es va estrenar. Diguem-ne, això ja és una búsqueda majúscula. Però a més, tot l'apartat d'altres idiomes, que era un llistat on, per exemple, posava Cabaret, Barcelona i l'any. Doncs aquestes han passat a ser també així amb les fitxes completes, amb tot el repartiment, amb la fitxa, amb el cartell. O sigui, els musicals estrenats en castellà o en anglès, o en francès, o en alemany. Per exemple, el Cafè, Els Miserables, Mamma Mia... Exacte, tots aquests estan també entrats a la web i en aquest arxiu. I estem començant també un altre, que també s'obrirà en breu, que són els no professionals. Perquè això no té fi, Això no té fi, per això he dit que és així d'agradable i de frustrant alhora. Perquè et trobes que a vegades hi ha coses que dius ostres, algú s'ha entretingut a fer tal obra que no s'ha fet mai professionalment, no? I crec que se li ha de donar un valor a això també, no? I que moltes vegades el fet de veure que aquest espectacle potser funciona a nivell amateur, doncs potser fa que algun professional digui potser això ho hem de fer. O et trobes també companyies que han començat sent amateurs i que han acabat sent professionals. Per tant, aquesta és una novetat. I una altra, que tampoc té fi, és els tallers de teatre. També? També, perquè pensàvem... També com a fitxa? També com a fitxa. Perquè a vegades et trobes com, per exemple, poso un cas personal ja, el Goll de Gom va fer l'Into de Woods, un espectacle professional. Jo, el meu taller de quart de l'Institut del Teatre va ser Into the Woods, dirigit pel Josep Maria Mestres. Allò no era un espectacle professional, però tampoc era un espectacle amateur, perquè just l'any següent hi acabàvem l'institut i érem uns professionals. Per tant, crec que hi ha espectacles d'aquesta manera que tenen els workshops, i moltes vegades d'aquí han sortit espectacles professionals i que s'ha enviat un correu a moltíssimes escoles i algunes altres ja ens han directament enviat el material dient, siguin productes molt acabats a nivell quasi bé professional o no, siguin classes, però també genera una cosa de dir, això està traduït, això existeix, això ho va fer algú, i crec que entre tots estem fent un teixit unit i que anirem a més. Aquestes són les principals novetats i mantenir totes les altres. Però dorms? Poc. Soc una persona que treballo molt, soc molt treballador, diguem-ne. Sí, perquè això són aquestes mans. Sí. I llavors és important dir que tothom que tingui o que hagi treballat en produccions o que tingui material que contacti amb vosaltres, no? A teatremusical.cat està tota la informació per contactar amb vosaltres. Exacte, ens fan arribar. També ens ha passat gent que ens demana on, per exemple, podem trobar això. I dius, nosaltres no ho tenim, però aquesta companyia que va fer això, et podem passar el contacte d'aquesta companyia perquè puguis trobar aquesta traducció, aquestes partitures, o també passa a vegades, ens ha passat molt amb el Petit Príncep. On podem comprar la partitura del Petit Príncep? Doncs mira, no ho sé perquè no es ven, suposo, a les botigues, però segurament si truques a la Perla 29, que és la productora, allà et podran adreçar o dir, igual tenen una caixa allà guardada i et podran dir això. Doncs parlem-ne ara de tu, Toni, com a professional, que parlar de tu és parlar de teatremusical.cat, és igual, però sí. Comentaves abans que la teva passió va començar amb el swing i tot. Sí, aquesta és la teva passió pel musical? Sí, la meva passió pel musical és una mica estranya. Jo, quan era petit, torturava els meus pares
cantant les cançons de la Trinca. I jo, de fet, sense saber-ho, escenificava aquestes cançons. Per tant, jo estava fent una cosa que avui en dia la fórmula de teatre musical està molt extesa, però fa 30 anys enrere, i més fora de Barcelona, no ho estava tant. Per tant, jo estava fent una cosa que no sabia què feia, però que a mi em tornava boig. Llavors els meus pares van anar a veure la Maricel i em van portar el caset del 88, i jo escoltava, llavors jo vaig començar a cantar des del 87 fins ara aquelles cançons de l'Albert Guinovar. I la meva tieta anava molt a teatre i em portia el nen que anava a teatre amb ells. I totes les obres des del 92 fins possiblement als 2000, cada cap de setmana anàvem a teatre. Per tant, tot allò vam veure una època daurada de moltes companyies, de Goll, cubanes, i no només de teatre musical, sinó de companyies, de teatre, moltes companyies. I entre aquestes va haver-hi el Sweeney Todd. I llavors això va ser, calla, això és això, és això. I llavors va ser posar-me a estudiar per dir, vull fer això. I a través de la web, per exemple, he sapigut que les cançons aquestes que jo feia, això de la Trinca, ja formaven part d'espectacles de teatre musical que feia la Trinca al paral·lel. Déu-n'hi-do. És a dir, que tot, diguem-ne, és allò que està com a lligat, no? I vas estudiar a l'Institut del Teatre? Vaig estudiar abans en escoles d'aquí a Barcelona, al Iucali, a Eòlia, a Aules, vaig estar 5 anys a l'Institut del Teatre, després vaig treballar també com a professor i com a actor, director, il·luminador, com a una figura que durant un temps va estar com molt apartada o assenyalada en sentit negatiu i que crec que és totalment un error, que és, jo em sento així, un home de teatre. És a dir, i més a Catalunya, que és tot molt petit i molt artesanal, no és una gran factoria, no? De dir, sí, i llavors te n'adones amb la web, no? Per exemple, Mario Gas, al principi, ell era l'il·luminador de les seves obres, també, no? I acabes d'entendre molt... Hi ha molts directors que ho fan, no? I acabes d'entendre molt, i el fet d'allò que dèiem abans, no? De quan ets una companyia petita no t'han fet cas, saps el dolor que és això, no? Doncs quan tu has enfocat un foco, quan tu has pintat una escenografia, quan tu has cosit un vestuari, valores quan estàs en un lloc que per qüestions econòmiques et poses així i et vesteixen, o et posen així i t'il·luminen. Llavors valores totes aquestes coses. Si no, a vegades sembla com, no, és que jo soc actor, jo soc tècnic, jo soc... No, tots estem fent el teatre. I això crec que és molt important tenir-ho present. I com a home de teatre i com a director, per exemple, has dirigit darrerament Arnau Tordera i les dones i Verdaguer, Ombres i maduixes. Com valoraries la teva tasca com a director o ja fas una mica de tot allà? Quan dirigeixes? Mira, en el cas d'Arnau Tordera i les dones, perquè és un espectacle molt petit, era un encàrrec del Monday de l'Eòlia, fèiem una mica de tot perquè era una producció que si no hi hagués hagut ni una llum, ni un so, ni res. Per tant, havia de ser així, traduint cançons, adaptant-les al català, dirigint-les, il·luminant-les, allà ho fèiem tot. I crec que ara quan vam estar aquí al Versus Teatre era una caixa de bombons, aquest espectacle. Eren uns temes que anaven lligats sobre les dones, a favor, en contra, jugant divertits, tràgics, no? I a Verdaguer era il·luminador i codirector, juntament amb en Pep, però allà, diguem-ne, sí que hi havia un escenògraf, vestuari, era una producció més gran. Vam estar al Romea, també, un lloc que el dia de l'estrena, jo, mentre els actors estaven preparant i abans d'obrir les portes al públic, jo em vaig anar al primer pis, que està ple de cartells antics, i vaig començar a veure, ostres, aquí hi ha passat tota aquesta gent, tots aquests musicals, molts musicals s'han fet al Romea, és, uau, ho recordo com una nit molt especial i a part amb un projecte crec que molt diferent, d'aquells que potser, per exemple, en una web només de musicals potser no hi hagués encaixat el Verdaguer, Ombres i maduixes, pel fet de dir, musiquem poesia, però llavors dius, no siguem així, que és Cats, per exemple, que són uns poemes musicats. El fet d'Obeses, que hem compartit moltes nits, moltes coses, molts videoclips, moltes produccions,
I de fet van ser ells que em van dir si han de fer aquest espectacle musical hi ha d'haver Antoni. I per tant, diguem-ne, això també és una cosa que honora, no? T'omple d'orgull. I a més la partitura que va escriure l'Arnau Tordera, que crec que és un compositor que ell té el grup de música Obeses, però crec que en el camp de la música escènica, i que era dit aquí, donarà molt que parlar. Has treballat molt amb ell. Sí. Què en destacaries d'ell com a professional? És molt estricte, molt estricte, molt exigent, la qual cosa és bona. Però una mica aquesta figura que jo deia de l'home de teatre, ell és un home de l'escenari. És a dir, si t'hagués de definir-lo, no? Que és un músic, és un cantant, és un rockstar, és un compositor, un arranjador, perquè ho fa tot, no? És un home que concep la música ja no només des del punt de vista de vendre un CD, sinó això haurà de veure una gent, sigui un concert, sigui teatre musical, sigui el que sigui, per tant, té un gran concepte i en aquest aspecte per això artísticament és fàcil posar-nos d'acord en moltes coses perquè pensem el mateix. I fer un bon tàndem. Això és important, no? El treballar amb gent amb la que tens bona connexió. I amb totes les disciplines, de vestuari, d'escenografia, perquè moltes vegades ja és com, només que mous una mica una cella, ja saben què t'està passant pel cap i per tant guanyes molt més temps i és molt més ràpid, no, també. I disfrutes la tasca de direcció? Sí, cada cop més. Poses nerviós? No. Jo recordo tota la vida, la primera cosa era una producció amateur que vaig dirigir i tirava el so. I me'n recordo tota la vida la sensació d'estar a la taula de so a punt de començar, amb els faders a davant, i que em tremolaven les mans per dir, clar, el lector té la responsabilitat de fer la funció ben feta, però un cop has dirigit, tu ja no tens aquesta responsabilitat, tens unes altres responsabilitats com a director, però en aquell moment ja no pots fer res, no? Ja ho has d'haver fet tot. I llavors va ser una sensació molt estranya. Amb els anys això ho aprens a controlar una mica i a dosificar, però són sensacions molt diferents. Hi ha alguna que gaudeixis més que l'altra? O com? Mira, amb el cas de Verdaguer va passar una cosa que un actor, un bolo no el podia fer i ho vaig fer jo. Llavors, és molt estrany d'un espectacle que te'l saps pràcticament tot perquè has parit la part escènica, però que te n'adones que te'l saps d'una manera que no és la del director, no és la de l'actor. Llavors tu has de reaprendre tot i diguem-ne, això va ser una sensació molt estranya de tenir les dues cares, no?, del mateix espectacle. Perquè com a actor també has treballat a musicals com a Josafat o Nevares. El Josafat Nevares, vam estar fent també el Teatre del Sol, el Josep a Sabadell. Ho disfrutes més, és més tranquil, és una situació que et puja més l'adrenalina, tens més recompensa instantània. Sí, segurament és més instantani. Jo sempre dic que el teatre és l'art de l'actor, que tota la resta de les disciplines giren al seu voltant, no? Són responsabilitats diferents. Per exemple, amb Verdaguer, o en qualsevol espectacle que he dirigit, jo no m'he hagut de preocupar mai de si sortíem, si l'any demà podria fer aquelles notes. Això, quan, per exemple, tens una funció de teatre musical com a actor, i a més amb un personatge, que estàs tu sol, és una responsabilitat diferent. Les coses que han passat a nivell d'escena, com quan tu estàs a dalt l'escenari actuant, són molt fortes. Però també, per exemple, just aquell moment de dir això que has pensat com a director s'ha fet realitat i és just allò que volies i el públic ho està gaudint i a tope, disfrutant-ho al màxim, és genial. És maco, no? És a dir, que són dues coses diferents. També vas crear les companyies Bambolina Teatre i La Nota Teatre, que va debutar amb Records a Broadway el 2012. Sí, Bambolina Teatre era un grup de teatre amateur perquè a Vic no es feien musicals i hi havia un senyor, en Bernat Ricard, que ens feia fer coses en playback. Ens posava un playback i nosaltres ens movíem amb uns vestits i fèiem coses. I van dir, clar, però això ho volem fer cantant nosaltres i a poc vam anar fent això. De fet, en Bambolina ens en conèixer amb la Gemma Tona i la Nadina Campàs, que són els que van fer Bambolina Teatre, que tothom s'ha acabat dedicant a la Gemma a la part de les lletres, escrivint, la Nadina és actriu també, per tant, tot aquell nucli de Bambolina. Llavors va venir més gent, l'Anna Bartolomé,
també és professora de música, la Paula Lacorte, que és actriu, i que ens van conèixer l'Arnau Tordera, també, que hem compartit moltes coses des del 2002, que vam fer la botiga dels horrors. I amb la nota teatre va ser una aposta de dir, fem-ho ja de veritat. Els records de Broadway eren una delicatessen sense excloure ningú. És a dir, era la història del teatre musical explicada per les pròpies cançons, a 4 veus masculines. Hi havia un treball vocal espectacular, però si tu sabies de música, valoraves aquell treball, i si tu no sabies de música, en gaudies exactament igual. Crec que això és molt important i que això ho saben fer els grans compositors, a l'hora de fer els arranjaments, de dir, això està molt bé, però tant li serà la persona que va per primera vegada al teatre com la persona que porta tota la vida al teatre. I projectes en aquesta vessant paral·lela al teatremusical.cat? Ara, diguem-ne, em comencen a ballar pel cap alguna cosa nova per fer amb la nota. Sí que, per exemple, hem fet 2 espectacles grans i un de molt petitó, i llavors hem fet col·laboracions. El primer va ser Records de Broadway, llavors vam fer un espectacle molt petit que es deia Converses entre sirenes, que era els treballadors d'una fàbrica, entre el tor de la sirena i la sirena, unes converses en un bar. Vam fer Hora de Hits, que era possiblement el pol oposat a Records de Broadway. Records de Broadway era com els temes amagats a la història del teatre musical. Hora de Hits eren els temes que coneix tothom. Hem fet unes col·laboracions amb un grup de teatre a Torelló que va muntar la família Adams, de l'Andrew Lipa. Que arribarà a Madrid. Exacte, que ara està a Madrid ja. I l'Arnau Tordera a les dones, que hem fet la producció des de la nota teatre. Déu-n'hi-do. I sí que tinc ganes, el que passa que això sempre hi ha coses molt complicades, de fer alguna cosa que no siguin trossos de. És a dir, crec que estic molt content de tots els trossos de, perquè ja dic, Records de Broadway no hi ha hagut un espectacle explicant-ho d'aquesta manera, com a hits n'hi ha hagut molts, vull dir que cadascú crec que complia la funció que havia de complir, però sí que tinc ganes de fer alguna cosa. I sortirà aquesta temporada, potser. A veure com va tot. Hem parlat del Toni Font periodista, del Toni Font professional, home de teatre, i ara parlem del Toni Font espectador. Quin és el teu compositor preferit? Què és el que més t'agrada veure? Si no ho dic, em renyaran els meus amics. Stephen Sondheim. Sí. Sondheim és déu del teatre musical, per mi. Això no vol dir que només m'agrada Stephen Sondheim. És a dir, crec que aquest senyor és molt important i sempre dic que el dia que mori tindré un gran disgust, perquè m'ha ensenyat i he entès moltes coses a partir de la seva manera de fer del teatre musical i com a mi a milions de persones. I això que mai no ha tingut cap superèxit a Broadway, no? O sigui, no és Weber. No. De fet, buscant anuaris de Broadway, els seus espectacles són 200 funcions. Però també te n'adones que, per exemple, Porgy and Bess, espectacles d'una solvència espectacular, també van per aquí, a nivell de funcions, i per tant dius, bé, potser a vegades el públic no vol dir que no sigui un espectacle que duri 1000 funcions no tingui qualitat, però a vegades són coses del moment. Al Sondheim li va passar al Merrily We Roll Along, que va ser un desastre quan es va estrenar i avui en dia és una obra mestra. El meu compositor és Sondheim, però sobretot m'agraden molt, i tots els clàssics, per què? Perquè un no existiria sense l'altre. Si no hi hagués hagut Sondheim no existiria un altre, si no hi hagués hagut el Rogers i el Hammerstein, Sondheim seria diferent segurament, Cole Porter, Gershwin, Berlin, Bernstein, grans, no? Però sobretot m'agraden molt els compositors que ja han begut de Sondheim, que crec que això és molt important i que marquen el futur del gènere. És a dir, els compositors com, per exemple, un típic i tòpic seria el Jonathan Larson, amb el Ren, l'Andrew Lipa, és a dir, que veuen de la música llatina, de la música comercial, per dir d'una manera, però ja saben tot el llenguatge de Stephen Sondheim. Aquests compositors també m'agraden molt, però el punt central és Sondheim. I ho veus tot? De Sondheim, tot el que es pot, no? Intento veure-ho tot, fins i tot coses que ja han dit, és que això serà infumable perquè no sé què, no sé quantos. Saber què no has de fer també és molt important. Per tant, aprendre dels errors, de fet aprens més dels errors que dels encerts moltes vegades.
I viatges a Londres, viatges a Broadway a veure... Viatjo per proximitat a Londres a veure coses. De fet, allà vaig veure un Sweeney Todd, parlant de Sondheim, amb el Michael Ball. El de la Imelda. Exacte, i de l'Imelda, que crec que és una de les millors coses que he vist, aquest i el carrer 42, ara fa poc, que he vist sobre un escenari de dir, és que és perfecte tot, no? I això costa molt. I aquí també intentes veure-ho tot, sempre? Sí, i més ara a través de la web. És a dir, quan estudiava aquí a Barcelona, quan anava a teatre com a nen, ho veia tot, perquè anava molt a teatre. Quan estudiava a Barcelona, perquè estàs aquí, hi va haver una temporada on eres més selectiu del fet de dir vaig a veure coses que m'interessen, però ara, sobretot en teatre musical, crec que també tinc l'obligació, a través de la web, de veure-ho. De tot s'aprèn, però sí que, per exemple, comparant amb el que deies de Londres, ens falta una gran cosa encara aquí, en aquest país, que és la producció. És a dir, allà, jo vaig anar a veure fa poc al carrer 42, ho vaig trobar fantàstic, en tots els aspectes, tots. És a dir, allò és un espectacle total. Si vols, no es pot dir ni teatre musical, és un espectacle total. Però acabaven aquell teatre, feien Charlie, la fàbrica de xocolata, i ho van acabar al gener. I això hi vam anar-hi al març. Tots aquests 3 mesos van estar preparant el teatre per fer aquest espectacle. Llavors, clar, si tu estàs tant de temps en un teatre, el resultat és perfecte. Aquí, a nivell de producció, si tens sort, una setmana per estar al teatre. Llavors, hi ha coses que dius, clar que no pot sonar com sona allà. I a vegades aquestes coses et saben greu perquè dius, ostres, els actors, el director, l'il·luminador, està preparat, tenen els mitjans, tenen fins i tot els diners. Moltes vegades els diners no és un problema, que la majoria de vegades ho acostuma a ser. Aquí ho tenen tot, però això, per fer-ho ràpid, corrents i de pressa, no ha acabat de quallar. Crec que és un apartat que encara ens falta molt a millorar. Però és per tema econòmic, no? Sí, perquè els costos d'aquí tindrà parat en aquest país un teatre 3 mesos, que no sigui l'estiu, perquè el dia que s'aixequi el taló allò sigui perfecte. Quina reivindicació faries a les administracions perquè apostin pel musical, les administracions productores privades? Que apostin pel musical i en català. És a dir, entrant a la web, això és una cosa molt curiosa, noms com Claude Michel Schönberg, que et pot agradar més o menys, però diguem-ne, té un musical importantíssim, que és Els Miserables, estava entrat només amb el Tu i jo, ella, Weber i Schönberg. És a dir, l'Alan Menken estava entrat perquè hi havia hagut La botiga dels horrors, però aquests grans noms del teatre musical, Weber, Schönberg, excepte Sondheim, perquè a Catalunya, diguem-ne, ens l'estimem molt, tots els altres compositors, pràcticament, fins que no hem entrat les fitxes completes en castellà, no han aparegut a Catalunya. Per tant, crec que aquests compositors han d'estar a Catalunya i en català. Per exemple, no pot ser que no tinguem una versió ben feta al català del West Side Story, de l'Oklahoma. Crec que és imperdonable. I que, a més, no hi hagi cap llibre de teatre musical en català. Bueno, està el de l'Íñigo. El de l'Íñigo, que és fantàstic, és perfecte. Que seria el teu alter ego, no? Exacte, i que compartim moltes aventures i que el vas entrevistar, també. I que va estar en aquest espai i que també ha fet una tasca espectacular a nivell de tota Espanya i, a més, amb crítiques. Vull dir, és un treball fabulós el que ha fet. Però és un llibre en castellà, això en català, i a més tenim moltes escoles a Barcelona i a Catalunya. No hi ha cap guia pedagògica en català, n'hi ha una en castellà, amb l'Ester Bartomeu, que la va fer, però en català hi ha un buit enorme. I crec que això, les institucions són els que han d'omplir aquest buit perquè els professionals, per fer això ben fet, hi som. Clar, caldria que les institucions també coneguessin una mica la cultura del teatre musical, no? Sí, i per això està bé la pàgina web que sigui seriosa, l'Íñigo, que ha fet un llibre, i un llibre sempre queda com molt seriós, perquè si no, a vegades no se't creuen, no? I el teatre musical sempre dic que a casa nostra a vegades ha estat una mica maltractat, per dir, jo soc actor i tu ets de musical. No, senyors, no, això per sort està canviant, no. Altra cosa és que es puguin fer més ben fets o més mal fets, però un actor de teatre musical ha de saber parlar exactament igual com un actor de text, que a més ha de cantar, i a més, a vegades s'ha de moure / ballar. Per tant, diguem, això és molt més complex. No vol dir que sigui millor, no estic dient això, però si més no, tècnicament això és més complex. Jo sempre dic que costa molt que funcioni, però
quan funciona, la mescla és imparable. I les últimes preguntes, ja per acabar. Quina notícia t'agradaria donar aquesta temporada? Una notícia... Home, doncs, per exemple, poder donar una notícia com que es fa un Sondheim, que no s'hagi fet mai, i que, a més, vingui, com va fer el 95 Stephen Sondheim, a veure'l, diguem-ne, això seria una notícia de dir on s'ha de pagar per poder anar a cobrir... I quin dirigiries? El dirigiries tu? Quin dirigiries, si pogués? Potser depèn dels moments, però mira, ara mateix... Oklahoma o West Side, en català. No, Tots en català. cap Sondheim ara mateix. Ara mateix m'aniria per aquí. Bueno, el West Side és una mica Sondheim, és una mica però aniria per aquí. I què esperes de la propera temporada amb teatremusical.cat? Què esperes assolir? Us heu marcat alguns objectius? Crec que en aquest primer any ens hem donat a conèixer el món, però concretament el món teatral i el món de la professió, i que a poc ens anem obrint a la resta de món, no? Allò que dèiem, que tothom hi pot anar a buscar, i que de fet ja ens ha començat a passar en comptagotes, escoles que busquen coses, gent per treballs de recerca tenen una informació al seu abast, és a dir, que puguem nosaltres arribar a molta més gent i que a més sigui un servei, perquè crec que estem fent un servei públic amb moltes coses. Fantàstic, Toni. Moltíssimes gràcies. Doncs gràcies a tu per haver acceptat aquesta entrevista. Un plaer enorme. I per qui no la conegui, la Marisol, ella és una persona també molt vinculada al teatre musical a casa nostra, i no només coneix el de casa nostra, sinó coneix el de Londres i Nova York, perquè té un blog que es diu Out of Broadway, on parla des de Disney a Rent, que s'ha convertit en un dels espectacles més vistos de Broadway, per tant que podeu entrar allà a fer-hi una ullada, i a més, ella és una de les cofundadores i codirectores d'una pàgina web que ja no existeix, tot i que encara pots trobar la informació, que es deia Todo Musicales, i que per tant ja era un intent, una necessitat, i està molt bé veure que altra gent d'aquests àmbits té aquesta necessitat de dir això ha de quedar en algun lloc. Vull dir, moltes gràcies per haver acceptat aquest canvi de papers que hem fet en aquesta entrevista especial del primer aniversari. Moltes gràcies, Toni. Esperem fer-ne molts més. I tant que sí. I amb vosaltres ens veurem, com hem dit, amb un director a la propera entrevista.